El Museu Torre Valldovina de Santa Coloma ofereix fins al 27 de novembre l'exposició Guinovart, obra gràfica de la planxa al paper, una selecció de 29 obres de Josep Guinovart comissariada per la seva filla. Guinovart fou un artista inquiet que sempre buscava nous reptes i formes d'expressar el seu particular univers artístic. La seva obra gràfica n'és una mostra. Sorprenen els seus colors favorits, els blaus, vermells i ocres. A la mostra també s'hi troben alguns dels gravats fets amb carbó més importants de l'artista. Hi ha també les litografies i serigrafies fetes amb la col·laboració del seu amic, el poeta José Hierro. Inclou vitrines amb algunes de les eines que Guinovart utilitzava per treballar, així com un espai de documentació i consulta amb un recull de llibres vinculats a l'obra de l'artista i a la tècnica del gravat. Com a gran amant de la poesia i d'autors com Salvat Papasseit o Lorca, Guinovart impregna la seva obra en versos del poeta León Felipe. L'exposició està organitzada per l'Àrea de Coneixement i Noves Tecnologies de la Diputació de Barcelona, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Santa Coloma i el Museu Torre Valldovina. La mostra ha estat inaugurada per la regidora de Cultura de la ciutat, Petri Jiménez.